Aquí estem. Mireu, a la riba. Com veus de la riba, aquí al costat de Pena Roja, un dels nius més grans que hem vist. La veieu? Quina passada. Es duen aquí en el vacío. I ara intentarem treure'l, a veure si no se'ns desmunta. I tindrem un bon premi.